Blanes ha viscut una autèntica mostra del gran nombre de seguidors i adeptes que té encara avui dia la mítica sèrie Bola de Drac, a través de l'acte que es va allotjar dissabte passat al matí a la Biblioteca Comarcal. Aparentment, es podia tractar de la presentació d'un llibre més, com les que es fan habitualment aquí, però en realitat, el seu títol i els seus autors ja eren uns clars indicatius que al darrere hi ha tot un fenomen que arrenca dels anys 90. Precisament per aquest mateix motiu, el llibre es diu La sèrie de la teva vida. Els seus autors són Marc Zani, la veu de Son Goku, i Joan Sans, o sigui, en Vegeta. Tant el llibre com les xerrades que han estat fent arreu de Catalunya des que el van presentar al Saló del Còmic Manga responen a les preguntes i dubtes que tenen els seguidors de la sèrie. Home, últimament hi ha una pregunta que és molt reiterativa, aquesta pel·lícula nova de la Batalla dels Déus, de Bola de Drac, si es farà o no. Clar, nosaltres no ho podem respondre perquè no ho sabem si ho compraran o no. Aquesta és la que es repeteix més últimament, el qual vol dir que la gent segueix molt al peu de la lletra encara el fenomen Bola de Drac 20 anys després. I llavors ens pregunten coses molt concretes, doncs, que nosaltres hem intentat respondre al llibre, doncs, quin episodi va ser el més complicat, quin us va agradar més, què sentíeu, com fèieu tal, si els crits els fèieu d'original o els fèieu vosaltres, vull dir, coses molt minucioses, generalment, perquè hi ha gent que li agrada molt fixar-se en el detall. Des que es va presentar el llibre autoeditat pels dos autors el novembre passat, ja n'han venut 1.300 exemplars i van per la tercera edició. Tal com van explicar durant la presentació, el que hi ha al llibre és una recopilació de records, de sensacions, de com van viure gairebé sense saber-ho l'origen ara fa 20 anys, d'un fenomen que avui dia compta amb seguidors que poden anar des dels 8 anys d'edat fins als 60. Tot i que inicialment no podien sospitar l'èxit de la sèrie quan es va començar a emetre per TV3 al febrer de l'any 1990, sí que des del principi van tenir alguns indicis. Sí que vam tenir inputs, vam observar coses que no havien passat amb altres produccions que havien doblat, com que el tema de la moguda, que la gent et trucava a casa, descobrir el teu número de telèfon per preguntar coses sobre la sèrie, et venien a visitar a l'estudi. Això ens va fer pensar que estàvem en un producte diferent a altres, no? Després hi ha la moguda que va haver, sobretot a Barcelona, amb el mercat de Sant Antoni, el tema de les fotocòpies, perquè no hi havia merchandising, la gent s'ho inventava tot, buscava fotocòpies per on sigui. Tot això ho reflectim en el llibre. A l'autèntica gira de presentacions que han estat fent durant els darrers mesos i que precisament s'ha tancat pel que fa a la primera fase a Blanes, també els acompanya un altre actor de doblatge d'una sèrie emergent. Es tracta de Carles Lledó, que dona vida al personatge de Luffy a la sèrie manga One Piece. L'acte de presentació, com no podia ser d'una altra manera, estava organitzat per l'Associació Amics de la Cultura Asiàtica de Blanes. Tota la gent de l'associació i molts seguidors que avui són aquí, des del primer dia, o gairebé des del primer dia del 1990, miràvem la sèrie, canviàvem fotocòpies, canviàvem cromos, jugàvem al pati a fer kamehames i tot el que fos de Bola de Drac. Com tampoc podia ser d'una altra manera, Marc Zani i Joan Sans, o sigui, en Son Goku i en Vegeta, no es van escapar de Blanes sense posar les veus que els caracteritza. Ei, mira qui hi ha aquí. Ei, qui són? Els de Blanes? Sí, són la gent de Blanes. Els encanta Bola de Drac. Bé, doncs en aquest cas els farem una dedicació molt especial. I què els hi diràs? Que se'n vagin a la porra. Però ets un bèstia, Vegeta. En Vegeta ja ni figura fins la sepultura. Bé, els farem una dedicatòria amable en aquest cas, perquè si són seguidors de la sèrie, doncs ho hem de fer, no? Però bé, en Vegeta sempre té aquest caràcter i ho he de dir de quan en quan. I què els hi diràs? En aquest cas els enviarem a prendre un got de llet calentona de bon rotllo. I a la porra. I a la porra.